cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Què tal? Benvinguts. Estem una altra vegada enfilats al balcó de la ràdio, mirant com passa la vida i com passen els coneixements i com passa tot. I de tant en tant agafem algun dels coneixements, ens el quedem nosaltres i el fem nostre i aprenem. Per això estem aquí a la ràdio, per aprendre. I per aprendre avui també ens acompanya el doctor Ferran Sabater. Què tal, doctor? Pues ben disposat, aquí, a punt. Ell ha tingut la gentilesa d'acompanyar-nos una altra vegada per transmetre'ns tot això que he llegit, ha après i que té amb ell i que ens interessa. I ens interessa que ens segueixi explicant el que l'altre dia ens va dir al voltant del moviment coral a Catalunya. Vam estar esmentant que es va desenvolupar el moviment coral per arreu del territori, però que d'alguna manera hi havia una agrupació que era la representativa o la no sé si l'alma mater o la més, almenys bueno, la més considerada. Més famosa, més coneguda, sí. Que era l'Orfeó Català. Exactament. L'Orfeó Català és això, l'entitat, l'entitat coral, anava a dir de més llarga trajectòria, però també n'hi ha d'altres més o menys de la mateixa edat, o sigui, centenàries. Però, disculpin, l'Orfeó Català, que va ser fundat a l'any 1891, per Amadeu Vives i Lluís Millet, aquests dos músics professionals, doncs és el que, d'alguna manera, ha agrupat més gent. En l'actualitat té diferents seccions, com és el cor de nens, el cor jove i el cor d'adults, podríem dir, A més, doncs, té classes de música per transmetre els valors de la música. Alguns músics han escrit partitures, obres expressament per a l'Orfeó Català i també per alguns altres orfeons. I una singularitat de l'Orfeó Català és el seu estatge social i la seva sala de concerts, que és coneguda i famosa a tota Europa. Aquesta sala de concerts, de caràcter modernista, és pura arquitectura civil modernista, va ser dissenyada i executada pel arquitecte Domènec i Montaner, Lluís Domènec i Montaner, que també va ser l'arquitecte de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, en el barri del Guinardó, a Barcelona. Aquest local, perquè cantés el coro, perquè el fes servir el coro, quina motivació va tindre? Només perquè fos una seu pel coro? Bé, sí, bàsicament, com us deia, era i és l'estatge social. Perquè al voltant de la música es creen societats on es comparteix també l'afició musical, sobretot, primordialment, però també l'amistat, les relacions humanes. I aleshores, el Palau de la Música, com el seu nom indica, és el palau, o sigui, l'edifici més... La vivenda de la música. Més important i més significatiu dedicat a la música. I per això té la sala de concerts que és admirada per tota Europa i està al mateix nivell que altres sales de concert que hi hagi a Viena o altres capitals europees. És a dir, el Palau de la Música s'ha convertit realment en un lloc on la música
ocupa el lloc principal. Igual que els reis tenen els seus palaus, la música entre nosaltres també té el seu palau. Podríem dir que el Palau de la Música va tindre un origen més popular i el Liceu va tindre un origen més burguès. Sí, correcte. Pregunto això perquè estem parlant de música i al voltant de la música doncs uns es bellugaven per un sector i uns altres es bellugaven per un altre. Exacte, evident. El Liceu doncs, va ser creat amb aportacions industrials de famílies de la burgesia i per això tenien els seus palcos, no? I les seves estances també per la relació social, mentre que el Palau de la Música era pues això, una associació coral on els socis pagaven una quota pel sosteniment en el seu moment l'edificació de l'edifici. Evidentment, pues, també la Diputació en el seu moment pues, devia fer alguna aportació i alguna persona significativa del món empresarial pues, també hi va fer alguna aportació, sí, sens dubte. Però bàsicament és una iniciativa popular. I llavors, a partir d'aquell moment que es va fer aquest palau, va ser la seu on anaven a ensejar, on miraven partitures, on tenien tota la seva activitat i també donaven concerts. Ah, bé. Que en principi va ser per al coral i després van ser uns concerts més sinfònics, no? Exacte, sinfònics i per el públic, no solament pels socis i sòcies i familiars, sinó ja diguem-ne amb un caire. Hi ha hagut al llarg d'aquest segle XX Pau Casals que va fundar l'Associació Obrera de Concerts, una entitat que formada per músics amb un sistema de cooperatiu que donaven concerts de música clàssica, de música culta, però pels obrers, amb uns preus molt assequibles i alguns d'aquests concerts es van donar també en el Palau de la Música. No solament allà, també en altres locals de Barcelona i d'altres poblacions de Catalunya. Aquesta associació obrera de concerts fundada per Pau Casals i altres músics que formaven una cooperativa que en lloc de produir teixits, per exemple, doncs produïen música. Mm-hmm. Tot aquest moviment, podem considerar-lo més o menys paral·lel al de les biblioteques? Pues sí. És un altre, per dir-ho així, manifestació de caràcter cultural, adreçada sobretot a la població obrera, per culturitzar aquesta població i per dir-ho així, per enriquir-la, sí, utilitzant el vehicle de la música, no? Les biblioteques pues, utilitzaven el vehicle de la cultura escrita, de la literatura, i com vostè diu, és adreçat a les classes populars. No sé si l'agafo una mica fora de context i no, aquesta pregunta no la teníem prevista en el guió, però se m'ocorreix, em ve a la memòria Pep Ventura i tota la reforma musical que va fer amb la sardana. Tot això també corre paral·lel o va ser anterior? Pep Ventura, crec, si no m'erro,
que és sí, de la segona meitat del segle XIX. Pues sí, en les comarques gironines, sobretot, va ser d'on va arrencar, aviam, la sardana ja existia, però l'actualització, la posta a punt, la modernització, pues arrenca, com vostè diu, de Pep Ventura, que era una persona que em sembla que era rellotger, crec. O sigui, que es guanyava la vida arreglant rellotges. Però que va canalitzar els seus coneixements musicals a través de potenciar les cobles i la sardana. Doncs avui hem après bastantes coses més i estem contents de que el doctor Sabaté ens hagi acompanyat. Gràcies per la seva companyia, per haver-nos transmès aquests coneixements i l'esperem en un proper programa en què vingui a explicar-nos més coses. Gràcies, doctor. Molt de gust. I gràcies a tots vostès. Els esperem en un proper programa en què seguirem aprenent del doctor Sabaté i d'altres persones que venen a dir-nos coses que són interessants. Soc en Jordi Abad, els he parlat amb molt de gust i els espero en el proper programa. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.